El tanatori de Móra la Nova s'ha quedat petit en la cerimònia de comiat a Neus Català, una de les últimes catalanes supervivents dels camps d'extermini nazis, que va morir dissabte als 103 anys d'edat. L'himne de l'Exèrcit Popular ha obert l'acte posant dempeus als 400 assistents. La bandera republicana i un pom de roses blanques i roges cobrien el fèretre, envoltat de corones i rams. Ha sigut un adeu emotiu i senzill, amb parlaments institucionals i de familiars i amics, interpretacions musicals, conduït per la periodista Montserrat Armengou. Hi han intervingut el primer tinent d'alcalde de Móra la Nova, la filla Margarita Català, la seva biògrafa Elisenda Berenguer, també la presidenta de l'Amical de Ravensbrück, Anna Sallés, l'amic i líder de comunistes de Catalunya, Joan Josep Nuet, l'alcalde dels Guiamets, Miquel Perelló, i els presidents del Parlament, Roger Torrent, i la Generalitat, Quim Torra. Tots han alabat la Neus Català, lluitadora, mare i feminista. Neus nos contava històries antes de dormir. Cantava en qualsevol moment del dia. Y por supuesto, nos hablaba a menudo de su pueblo y de Cataluña. Bastaban su vitalidad, su alegría y su actitud ante la adversidad para darnos una idea de la resistencia ante las injusticias, lejos de cualquier sectarismo. Acte de comiat, però també d'agraïment envers la seva tasca incansable en contra del feixisme i l'horror nazi. La Neus Català ha estat un dels grans fils transmissors entre aquella Catalunya, aquella Espanya i aquella Europa dels anys 30 i 40 i el món actual. Un fil transmissor que ens empeny a que no defallim mai en la lluita contra els enemics de la democràcia, que no defallim mai en la defensa dels valors republicans, la llibertat, la igualtat i la fraternitat, que segueixen sent, i potser en aquest moment més que mai, amenaçats. Avui, en ple segle XXI, els negres núvols de la intolerància i de l'odi sobrevolen Europa. La foscor del feixisme torna a ser amenaça. Correm el risc de perdre tot allò que creiem haver conquerit per sempre. Cal seguir lluitant tots i cadascun dels segons de les nostres vides. Ella va aprendre en els camps de Ravensbrück, que va aprendre contra el nazisme i contra el franquisme, avui també ens serveix. Ens serveix a Catalunya, ens serveix a l'Estat espanyol i ens serveix a l'Europa actual, que ens hem d'unir per lluitar contra el feixisme i perquè el feixisme no pugui passar. Fem-ho per la Neus i fem-ho pel seu llegat i per la seva història. Crec que el més important és que en el record, el respecte, l'agraïment que avui mostrem aquí a la Neus, el que fem és reafirmar el nostre compromís actiu perquè el feixisme no pugui ser possible mai més ni a casa nostra ni enlloc. Jo crec que transcendia sigles, transcendia cognoms, transcendia llengües, transcendia banderes. El fet que en aquest acte d'avui, a la seva mort, gent molt diferent d'ideologies, molt diferents, doncs, haguéssim compartit aquest espai, jo crec que és el millor honor que se li pot fer, o és el que millor reflectia la Neus Català. La cantautora ebrenca Montse Castellà ha interpretat el poema de Desideri Lombard i un trosset de terra, i Marina Rosell, amiga de Català, ha tancat l'acte dedicant-li l'emigrant de Jacint Verdaguer. Entre paraules del poeta ebrenc i també de Portat Roc Llop i Montserrat Roig, el president Torra s'ha sumat a la crida per preservar el seu llegat. Cal aprofundir en el coneixement de la història i preservar la memòria de la nostra gent, del nostre poble. Neus Català ha estat memòria viva. Ens ha ensenyat què vol dir ser una militant de la solidaritat, una militant de l'antifeixisme i una militant de la llibertat. La representació política ha sigut àmplia. Hi havia els consellers de Justícia, Cultura, Ensenyament, Exteriors i Treball i Afers Socials. També l'alcaldessa i el primer tinent d'alcalde de Barcelona, els diputats i dirigents polítics Gabriel Rufián, Ferran Bel i el subdelegat del govern espanyol a Tarragona, Joan Sabater, i altres cares conegudes com el periodista Albert Om. Molts veïns, familiars i amics que han volgut acomiadar-se de la seva camarada amb punys alçats i banderes republicanes. Una comunista i a la vegada heroïna involuntària que va saber rodejar-se de gent amb diferents ideologies, sempre però demòcrates i antifeixistes. Els valors de pau, llibertat, tolerància i justícia social han estat més presents que mai. La família ha celebrat posteriorment un acte més íntim per acomiadar-la.